D'entrada, dir que experimentar certa inquietud o nerviosisme davant les exposicions orals és normal, perquè són situacions a les que habitualment no ens hi exposem. El problema arriba quan l'activació fisiològica és tan elevada que l'execució es veu afectada o quan els missatges interns que ens enviem són tan negatius que ens poden arribar a bloquejar. Parlar en públic és una competència social que, com a qualsevol altra habilitat, es pot entrenar. Per això, en aquesta càpsula parlarem de dues estratègies. D'una banda, la respiració diafragmàtica, que ens ajudarà a regular-nos fisiològicament, i d'altra banda, les autoinstruccions com a eina cognitiva. Quan respirem diafragmàticament, estem fent servir el diafragma. El diafragma és un múscul que separa la cavitat toràcica de la cavitat abdominal i quan inspirem, l'aplanem i ens ajuda a eixamplar tota la caixa toràcica. D'aquesta manera, facilitem que l'aire inspirat arribi a la base dels pulmons. En aquesta base és on hi ha major capil·laritat i, per tant, es produeix un millor intercanvi de l'oxigen amb la sang. D'aquesta manera es regulen les nostres constants, el ritme cardíac, la respiració, el to muscular, etc. Per això, quan estem una miqueta més activats, és convenient respirar diafragmàticament per regular-nos a nivell d'activació. En general, respirar amb el diafragma implica alentir el ritme respiratori. Tenim dos tipus de respiració diafragmàtica, la controlada i la profunda. Quan respirem de manera controlada, el que hem de fer és alentir una miqueta més el ritme i agafar l'aire just, no gaire profundament, portar-lo a la base dels pulmons, potser notem un lleuger moviment de l'abdomen i deixar-lo anar lentament. Per fer una pràctica podem provar d'agafar l'aire en 3 segons i deixar-lo anar en 3 segons. Així haurem fet un cicle respiratori d'inspiració i expiració i podrem anar-lo repetint per tal d'anar-lo sistematitzant. La respiració profunda és una respiració una mica més intensa que requereix inspirar molt més profundament i fer una retenció de l'aire abans d'anar-lo deixant molt a poc. Aquí l'enlentiment és més gran i, a més, amb aquesta retenció estarem estimulant, mitjançant el diafragma, el nervi vague. Aquest nervi és la principal branca del sistema nerviós parasimpàtic, que és l'encarregat de la resposta de relaxació. D'aquesta manera, incrementarem la hipoactivació que ens convé quan l'ansietat és molt elevada. Dit això, cal tenir en compte que abans d'aplicar aquestes dues estratègies de respiració en la vida real, és a dir, quan parlem en públic, prèviament haurem de fer un entrenament. Així podem començar en situacions molt tranquil·les, per exemple, a casa, tombats, i quan haguem sistematitzat aquests dos tipus de respiració que podem anar combinant, la idea és anar-ho aplicant a situacions que requereixin cada cop més activació fins fer-ho en una situació de parlar en públic. Normalment, la respiració controlada s'aplica en situacions on l'activació no és gaire elevada o on preventivament jo anticipo que em posaré nerviosa i, per tant, per tal d'evitar-ho, la començo a practicar. Per exemple, quan sé que estic a punt de fer una xerrada, em posaré a practicar la respiració diafragmàtica controlada per no posar-me més nerviosa. La respiració profunda, en canvi, l'aplicaré en situacions on aquesta prevenció no ha estat efectiva i apareix sobtadament molta activació o el nivell d'ansietat és tan elevat que necessito una estratègia molt més immediata. En aquests casos, la hipotensió pròpia de la respiració profunda serà molt més adequada. Els pensaments són productes del nostre ment, productes cognitius, que normalment es reflecteixen mitjançant la manera en què ens parlem, les nostres autoinstruccions. Quan es produeixen emocions molt intenses vinculades a aquests pensaments, podem sospitar que hi ha biaixos cognitius, que són interpretacions errònies que normalment ens generen molt malestar i condicionen el nostre estat d'ànim. Tot plegat té a veure amb les nostres expectatives, té a veure amb la nostra percepció d'eficàcia, amb el nostre focus atencional. Per exemple, a l'hora de parlar en públic, és probable que en aquests casos, quan es produeixen biaixos, estigui més atenta a tot allò que és negatiu des de la meva visió, que obviï totalment els elements positius i que aquelles qüestions més neutres o més ambigües les interpreti en un sentit també negatiu.
Primer de tot, hem de detectar quines són aquestes interpretacions, donat que els pensaments estan molt interioritzats, són automàtics i apareixen de manera quasi espontània. Una cosa que ens pot servir per la seva detecció és explicar a alguna persona com ens sentim quan estem xerrant en públic i intentar analitzar què és el que ens fa sentir així, què ens preocupa, què anticipem en negatiu, què ens imaginem, què visualitzem, etc. També ens pot servir, en una situació que ens generi inquietud, prendre nota de què se'ns dispara mentalment i així podrem tenir cada cop més descrit o més detectat quins són aquest tipus de biaixos o d'interpretacions negatives. Un cop haguem fet això, també podem reflexionar sobre l'impacte que tenen sobre les nostres emocions, és a dir, com ens fan sentir i si realment ens resulten d'utilitat o ens estan perjudicant a l'hora d'expressar-nos. Abans d'arribar al punt de trobar pensaments alternatius que substitueixen aquests que ens estan perjudicant, pot ser adequat començar-nos a plantejar si realment allò que pensem és una cosa que està basada o no en fets reals, és a dir, que valorem la seva objectivitat. A banda, també podem plantejar-nos fins a quin punt el que estem tement és molt o poc probable. I finalment, fins i tot ens podem plantejar què passaria si allò que temem passés, és a dir, seria realment tan greu, seria tan catastròfic, duraria per sempre? Un cop haguem fet això, ja estarem més a prop d'intentar trobar quines són aquelles maneres de parlar-nos i de dirigir-nos a nosaltres mateixos que no siguin tan interferidores, que no ens dificultin l'actuació i que també estiguin en sintonia amb la nostra forma de ser i de funcionar. Si el pensament negatiu fos segur que cometo algun error, possibles autoinstruccions serien: es tracta de fer-ho el millor que sé, no de fer-ho perfecte, errar és humà. Si el pensament, en canvi, fos es notarà que estic molt nerviosa, possibles autoinstruccions serien: és molt més gran la por que jo sento internament que la que els altres veuen, si és que la veuen, i en definitiva, tothom es pot posar nerviós, és una resposta natural. Així doncs, per concloure, podem dir que els missatges que ens enviem, les autoinstruccions o la manera que tenim de parlar-nos és bàsica de cara a enviar-nos missatges encoratjadors i si això ho complementem amb la respiració diafragmàtica ja tenim dos recursos per afrontar la por a parlar en públic.